Hola, Emília. Tot arriba, diuen, i al final ha arribat ja la teva jubilació. Sí. A veure si fem un poquet d'història. Quants anys has estat treballant en total? En total porto 40 anys. Dels 40 anys vaig fer 5 en l'escola privada i 35 en la pública. I d'aixòs 35, així en l'institut, quants anys portes? Així ne porto crec que aproximadament 15. Vaig vindre el 2001, que va ser el primer any de Penyeta. I com has viscut tu l'evolució? Primer, en l'escola, dels primers anys als finals que vas estar en l'escola, i després també el canvi que vas tindre de l'escola a l'institut. Jo a l'escola, el tema que parlen de la EGB, tots els problemes que van aparèixer en la LOCSE, això ho vam viure en l'escola, primer. No és que en la LOCSE és quantes sí que es canvien. La EGB ja va tindre molts problemes en l'alumnat. L'únic que passava és que ho tenien els mestres, però jo he notat un canvi per a bé en els alumnes, en quant a respecte al professorat. A nivell d'estudis sí que note que ara estan més dispersos. I aquesta dispersió que tu veus, a què es pot deure? Aquesta dispersió que tu estàs veient ara? Moltes coses. Per exemple, el tema de que els pares se divorcien i que els xiquets actualment estan uns van a casa de pare o de mare per la custòdia compartida, que està molt bé, però això crea que el crió estiga uns dies en una casa, els altres dies en l'altra. Això dispersa molt el crió, d'alguna manera. Això ho crec jo, No. A veure, és a dir, estàs dient que si bé per un costat la custòdia compartida és una cosa positiva, a nivell de l'escola creus que pot perjudicar? No, sí, és que se té que fer bé, se té que fer molt bé, perquè si no, moltes vegades el que li dius, i el llibre, és que me l'ha deixat a casa el meu pare, i ara estic en casa ma mare. Totes aquestes coses ajuden a... És a dir, que en els casos d'estos de custòdia compartida, el control que haurien de fer els pares hauria de ser molt més exhaustiu del que es fa normalment. I no més exhaustiu, sinó més el que estiguen més units els dos a l'hora d'educar els fills. Que això fa que... O sigui, l'educació com a cosa prioritària, clar. I que no fer a cada un la guerra per al seu compte, sinó que els dos intentaren sempre pensant en el bé del fill, de com no dispersar-lo tant. Val. Això és el que jo crec. Aleshores... I a més ara el tema de... Jo soc una mestra formada en el segle XX i al segle XXI han vingut tecnologies molt noves que han fet que els crios funcionen diferent. Entonces, i això a l'escola no mos arriba d'alguna manera. A veure, Emília, havies estat comentant que tots aquests canvis a nivell de tecnologia, d'internet i això, com creus que ens està afectant a l'escola? És que els xiquets aprenen de manera diferent. Aprenen d'una manera diferent a com nosaltres en el segle XX, perquè les noves tecnologies és coneixement. Si un vol saber alguna cosa, se'n va i entren a internet i ho busquen. Ja no esperen que el professor o l'escola ho ensenyi. I nosaltres això, el que és la institució escolar, això encara no ho ha integrat. I tu com ho veus, això? Un canvi positiu o a negatiu? Pues com tot. Si la societat va acabar ahí, tenim que aprofitar-ho. Si no n'hi ha cultura, la cultura és aprofitar el que tens. I si tu tens que ensenyar, i nosaltres som una institució que està per la cultura, això és la cultura. Per tant, diríem que
nosaltres com a professors hauríem d'introduir-nos més en aquest món de les noves tecnologies. Però no sols els professors, sinó el professor per ella soles no, sinó que la institució ho té que afavorir i la institució són els centres, els polítics, el que fan, perquè ells són els que fan els currículums i són els que fan lleis i te diuen com organitzar el centre d'alguna manera. Hi ha una part que te ve obligar per llei. I tot això no pensem en els alumnes, no està pensat pels alumnes. Tu has estat així a l'institut de professora de matemàtiques. Des de que vas vindre fins ara, tu has vist alguna evolució en els alumnes a millor o a pitjor o en definitiva sempre tenim més o menys el mateix nivell? Això depèn de promocions. Depèn de les promocions que ens venen i també dels mestres que no treballen. Això se nota moltíssim. Jo, per exemple, enguany em vaig disgustar perquè me deixa molt bona promoció de primers. Venen molt ben treballats les notes a la classe. Per exemple. I has tingut bons alumnes en altres èpoques i mals alumnes, i era exactament el mateix. Jo no noto diferència en aquest aspecte. No penso com la majoria del professorat, d'alguna manera. No ho veig. I tu, ara, per a les noves generacions que tenim així i les que ja estan en la universitat, com es veus el futur i quines característiques creus que haurien de tindre aquestes persones si volen entrar en el món laboral, que està molt difícil d'entrar, per cert? Jo no ho sé. Jo no ho sé. És tot molt complicat. Perquè aquesta societat s'ha fet molt complexa i coses tan diferents a el que jo he viscut que jo no sé donar una recepta per això. El que sí que tinc clar és que quan més ben preparat va un, més el ventall que té d'oportunitats és més gran. I després no sols té que estar preparat, sinó que té que estar sempre a la guai de ser capaç de trobar oportunitats. En una formació permanent, diríem, no? I actitud d'anar a buscar feina. Actitud positiva? Actitud enfront de dir jo tinc que trobar feina, l'estar sempre alerta. Val. I canviem ja de tema. I tu ara, en la nova vida que se te presenta per davant, com l'enfoques? Què és el que ja tindràs pensat fer algunes coses o com tens alguna cosa pensat de com l'enfocaràs? No, pensat no. El que tinc clar és que jo no puc pensar-hi en el dia de demà. Que tot el que tinc que fer, si vull fer-ho, ho tinc que fer ja. Entonces, és buscar-me. El que sí que crec que a mi això és un regal per a mi i el tinc que aprofitar. Pues bueno, Emília, un plaer haver-te tingut com a companya.